Com sabeu, això és un programa que estem portant des de l'Ajuntament de Quartell, que és Enllà de la Consulta. Apostem un poc, per dir-ho d'alguna manera, de la salut en positiu, no només l'enfermetat, sinó previndre-la, treballar en salut i no aplegar a l'enfermetat. Dins d'aquestes xerrades vam fer una primera de les primeres oficis i avui venim amb la segona entrega. I volíem contar, doncs això, amb un dels nostres veïns il·lustres, no cal molta presentació perquè tots el coneguem, és Jesús Sánchez. Sí que m'agradaria donar quatre detalls del seu currículum, encara que ja el teniu. He hagut d'apuntar-me i me n'heu a permetre que ho llitja, perquè és que n'hi ha molt que llitjar. Bueno, doncs Jesús Sánchez Jordà, ja el coneixeu tots. Està treballant des del 2019 com a dietista nutricionista de València Club de Futbol. Ha sigut professor en diferents màsters de gran prestigi i també ha participat en nombroses conferències. En la seva faceta com a escriptor ja porta també dues publicacions, dos llibres publicats. Un d'ells, Niños Sanos, Adultos Sanos, i un altre anomenat Alimentació Prebiòtica. També ha estat investigador del CSIC i investigador i professor de la Universitat de València. Doctor en Medicina per la Universitat de València i també replega ja diversos premis nacionals a millor expedient d'Espanya, amb el grau, i com a premi extraordinari per el màster en Fisiologia Integrativa. I ja vos deixo amb ell, que espero que vos agradi i vos resulti molt interessant la xerrada. Gràcies, Pepe. Moltes gràcies a tots i a totes per vindre. Tinc la sort de parlar prou vegades en públic, però sempre al meu poble és tal volta un més nerviós me fique i jo més m'agrada vindre. Així que, bueno, espero que tots i totes pugueu anar-se un buit d'ací en algo que vos ajude a la vostra salut, a la dels vostres xiquets, a la de la vostra família. Jo dic que hi ha tantes formes de veure la nutrició com nutricionistes hi ha. Al final cada un de nosaltres anem creant el nostre punt de vista en funció d'allò que estudiem, en la universitat que estudiem, en funció d'allò que anem vivint, i per això fico les estrelles, perquè al final tenim diferents punts de vista els nutricionistes. Llavors, allò que jo us diré avui no té per què ser la veritat. Altres companys poden opinar altres coses i també poden estar bé. I no té per què ser cert, però jo us invitaria a ficar en pràctica i veure què tal vos funciona. En el que jo us contava de la meva forma d'entendre la salut, jo primer em vaig formar com a tècnic en esport, després com a nutricionista, i aquest any passat vaig fer el màster d'intel·ligència emocional i coaching, perquè entenia que les coses anaven molt més enllà. La cosa no va sols de menjar, sinó que el cap és molt important. Segur que tots i totes teniu prou clar que n'hi ha que menjar i sobretot que no hi ha que menjar, però costa molt deixar de menjar això que no tenim que menjar. Entonces, el que passa del cap per amunt és molt i molt important. Per a mi la salut no s'entén sense entendre el que és la nostra evolució, la nostra evolució com a éssers humans. En la nostra evolució, en el que diem el paleolític, és on més anys hem viscut. És a dir, els nostres gens, genèticament, som igual, pràcticament igual que fa 2 milions d'anys. I en 2 milions d'anys de la nostra evolució, el que hem sigut és caçadors i recol·lectors. És a dir, hem hagut de moure's per a poder menjar. Si no hi havia moviment, no podíem menjar. Hem menjat carronya, hem caçat, hem pescat, hem recol·lectat aliments i hem passat gana. Jo després us parlaré de passar gana. Quasi tots tenim por de si passa una miqueta de gana. Així és com hem viscut. Fa molt poquet, evolutivament, fa 10.000 anys, va aparèixer l'agricultura i la ganaderia. Evolutivament, fa molt poquet que tenim agricultura i ganaderia. I fa res, evolutivament parlant, des del punt de vista de la genètica, fa no res que tenim
la occidentalització que cridem, tota la sèrie de productes comestibles que trobem en els supermercats i que a mi no m'agrada anomenar-los aliments perquè realment no són aliments, són coses comestibles que estan molt bones, que són molt palatables, però que realment no ens fan ningú bé. Per a mi és molt important, hi ha una frase que ficàvem en el llibre, que és que nada tiene sentido si no es a la luz de la evolución. És important comprendre d'on venim i quin és el context en el que nosaltres hem evolucionat. Després hi ha un altre punt que és molt important, que és el de la microbiota. I este crec que vos sonarà a totes i a tots. Ara és molt en la tele o quan aneu a la farmàcia, està ple de probiòtics i en la tele és el bífidus i els iogurts i te diuen que és molt important tindre la flora intestinal correcta. Això és la microbiota. Sobre això jo vaig fer la tesi doctoral perquè pensava que era un punt que és, i sabem que és un punt que és fonamental. El 80% del nostre sistema immunitari està en la nostra panxa, en els nostres intestins. El 80% del sistema immunitari. Jo quan tinc xuaors, xuaores o algun client que està mal, que està constipat, jo li trate els intestins, perquè el 80% del sistema immunitari està en els intestins. Les persones que constantment cauen constipades, que arriba l'hivern i estan sempre males, moltíssimes patologies estan íntimament relacionades en això, en la microbiota, que la tenim en tot el cos, però sobretot a nivell intestinal. Jo vinc del camp de la ciència i el que jo us contaré avui pues, està tot basat en coneixement científic, en articles científics. No us vaig a pegar la xapa, diguem, en articles, però sí que m'agradaria, per exemple, aquest article que és de 2022, que veu com els investigadors hem pogut veure com una enorme quantitat de patologies, de les patologies que afecten actualment a la societat, estan íntimament relacionades en alteracions de la microbiota intestinal, en el que diem una disbiosis. Entre aquestes alteracions que hem vist íntimament relacionades en la microbiota intestinal, tenim el càncer, tenim la diabetes, tenim l'obesitat, el càncer de pulmó, les malalties com l'asma, com les al·lèrgies, els desordres a nivell mental, la depressió, l'autisme, l'ansietat, malalties cardiovasculars i malalties també de la pell. Tot està relacionat amb el que passa en el sistema, en els nostres intestins. Segur que algú teniu algun xiquet, o vosaltres mateixa, que teniu atopia. Hi ha algú que tingui atopia, que té la pell roxeta, que li donen corticoides, és una cosa molt habitual, que tinga al·lèrgia, que tinga asma. Algú de vosaltres vos passa? No? Doncs pues estem de maravilla. Estem de maravilla. Amb els xiquets es passa, val? Nosaltres, des de la nostra forma d'entendre la salut, tractem la microbiota intestinal. Sabeu qui és Marian Rojas Estapé? Sí. És molt coneguda de la persona vitamina, de quina altra tenia. Com fer que te passen coses bones. Vos fico un vídeo per entendre un poquet millor això. És una investigadora molt prestigiosa que ha escrit llibres molt coneguts. I per a que vegeu que no són coses que m'invente jo, m'agradaria que l'escoltara. Empecé a dar cuenta que casi todos los pacientes que tenían ansiedad en algún momento tenían problemas digestivos, que si gastritis, que si hinchazón, que si gases, que si diarrea, que si estreñimiento, que si colon irritable, que si Crohn, pero me di cuenta que nadie investigaba la unión. Entonces yo decía, si el 90% de la serotonina que llega a mi cerebro va a través del intestino, dije, por lo tanto, esa serotonina, que es la base de la libido, que es la base de los impulsos, del estado de ánimo, de esa sensación de alegría, si el intestino no funciona bien, esa persona anímicamente no puede estar bien. Y dije, bueno, pues empecemos a estudiar qué pasa aquí.
y llegué al maravilloso mundo de la microbiota, todos esos bichillos que pueblan el aparato intestinal. Empecé a indagar, ahí entra todo el campo de la inflamación, de lo que yo he hablado muchas veces, de que el cuerpo, cuando está bajo el estrés mantenido, se inflama, y el cerebro también se inflama. Y de repente dijimos, oye, ¿y si los probióticos y los antiinflamatorios y las dietas antiinflamatorias conseguimos bajar el nivel de inflamación del cuerpo? ¿Y cuáles empezaron a ser los resultados? La gente recuperaba la libido, la gente recuperaba las ganas de vivir, la gente se encontraba mejor físicamente porque te duele menos el cuerpo, que el estado de ánimo mejoraba. Empecé a dar cuenta que casi todos los pacientes que tenían ansiedad en algún momento tenían problemas digestivos, que si eras... ¿Algú de vosaltres se sentí identificat? Sí. Jo el primer, jo tinc ansietat. Jo tinc ansietat. L'altre dia vaig estar en el metge i el metge me diu, has ido al psicólogo? Dic, yo doy clase a los psicólogos. Con tantos años yendo al psicólogo, yo les doy clase. Se partía el cul el metge. El cap és molt important. Els intestins i el cap estan íntimament relacionats. Tot el que acaba de dir una investigadora que és superprestigiosa i porta molts anys investigant en neurociència, tenim clar que és tremendament fonamental. I aquesta inflamació, aquesta metainflamació, les persones que tenen sobrepès, que tenen obesitat, que tenen la cara roja, aquesta inflamació que està darrere de les patologies que tenim actualment, i aquesta dieta antiinflamatòria que ja vos dia és el que jo intentaré que avui tinguem unes ferramentes que puguem aplicar perquè tot això que estava comentant Marian Rojas Estapé mos pugui anar millor. Vos ficaré a la mente del principiante perquè vos diré coses que són diferents a les que habitualment heu escoltat. Quan és que probablement avui o ahir o fa una setmana ha guardat el metge o un altre nutricionista i us ha contat alguna cosa que és diferent del que jo vos contaré. Anem a provar i a veure què tant mos funciona. Vull començar per deixar clar que la piràmide alimentària que vosaltres heu pogut estudiar o que els xiquets avui estudien en l'institut o en la pròpia universitat, aquesta piràmide és mentira, és falsa, està manipulada per la indústria. És mentida que la base de la nostra alimentació hagi de ser el pa, els cereals, l'arròs i la pasta. Desayunar tostades i després anar a almorzar al bar no va bé. Jo sé que vos agrada, però no funciona per a tindre bona salut. I així dalt, per exemple, ficaven les grasses naturals i agregades i després ficaven els sucres. Anteriorment, les grasses i els sucres es tractaven més dos per igual. Actualment sabem que és un fallo, però quan van fer aquesta piràmide en els Estats Units ja ho sabien. Aquesta investigadora, Louise Light, ella i el seu grup d'investigació es van demanar que feren la piràmide alimentària. Què va passar? Que quan ella va presentar la piràmide alimentària a la indústria, a l'agricultura dels cereals, no li interessava. I ella mateixa va dir que les guies dietètiques estaven descaradament manipulades per afavorir els productes agrícoles. Ella va presentar aquesta primera piràmide alimentària on, com veieu, en la base estan les fruites i els vegetals i després estan els aliments rics en proteïna i després ja vindrien els aliments rics en hidrat de carboni, que parlarem, els cereals, ella mos diuen que foren integrals, els aliments rics en calci, les grasses saludables i per a beure aigua. Això és el que ja, en 1992, quan se treu aquesta piràmide, ja sabien que això científicament era el que era saludable, però no era el que interessava a la indústria. I després de les manipulacions corresponents, ja vam tindre aquesta piràmide, una piràmide que la resta del món va copiar. Nosaltres la seguim mantenint
i en la base nostra seguim testant aquests cereals, el pa, l'arròs, la pasta. Després tenim les frutes, les verdures, els vegetals, l'oli d'oliva, si sí que ha hagut un canvi ja més important. I al final està aquesta part d'ací que molesta, que està la part dels sucres, que ja en l'any 92 sabíem que no era correcta. Si voleu seguir alguna piràmide alimentària, la més correcta seria l'Austràlia. En l'Austràlia, ja en la base d'alimentació, tenim els vegetals, tenim les frutes i tenim, per exemple, ací grasses saludables, com és l'aguacate, que tan de moda estarà per ací. Ja fa anys que sabem que les grasses saludables són necessàries. En la punta de la piràmide està l'oli d'oliva i fora estan els sucres. Aquesta piràmide seria més acord en el que sabem ara científicament. I anant al plat, que és com a mi m'agrada treballar, és mostrant un plat, perquè nosaltres quan mengem davant tenim un plat, no tenim una piràmide, la majoria de la nostra alimentació hauria d'estar basada en vegetals. Ahí están els aràndanos, que ha dit a Pepe que l'Ajuntament està per tot lo alto, perquè els aràndanos estan caríssims. Però molt bé, les frambueses, els aràndanos, les mores... Tot això que té els colors, estos tan vius, té uns components que seguen polifenols que són molt interessants per a la nostra salut. A més, són molt baixets en hidrat de carboni, que jo després us parlaré dels hidrats de carboni i us diré que n'hi ha que reduir-los. Per això jo als pacients, als futbolistes, els faig menjar molts fruits roixos. Després tenim una part dels hidrats de carboni que després parlem i després els aliments rics en proteïna. Este seria un plat més adequat, encara que aquesta part d'ací, de la gasolina que ara us parlaré, n'hi ha que periodixar-la en funció de l'entrenament que fem. Ja anem allà per les claus. Jo vos invito a que la vostra casa sigui un temple de salut, no una pastisseria. En moltes cases, ara sobretot en Nadal, que són una pastisseria. No, no són una casa. I els pastissets... De boniato. Està bé, són semisanos, que dic jo. Està el boniato que és sa, i com el 50% és sucre... Medio-medio, que diem Marco i jo. Medio-medio, està compensat. Mira, com diem antes, és molt difícil resistir-se a aquestes... me dicen porqueries, a aquests aliments no saludables que tengo en casa. És molt difícil. T'arribes a casa a treballar i tens el pastisset de boniato o té la napolitana de xocolata i te parla, la napolitana te parla. Còmeme. Si el dia ha anat bé, perquè ha anat bé. Si el dia ha anat mal, perquè ha anat mal. Si estic content, perquè estic content. I si estic enfadat, perquè estic enfadat. Tot el que t'estaques la napolitana i el pastisset de boniato. I després no saps per què tens això d'ací. No m'ho expliqui. Com tinc això d'ací. Entonces el punt 1 és que en casa sols hem de tindre menjar saludable. És absolutament fonamental. I quan tinguem que fer algun extra, ja el farem fora de casa. I quan tinguem que comprar, anem al forn, a la pastisseria, i comprem per a aquest dia, per a aquesta celebració especial. Per al dia de Nadal, per al dia de Nochebuena, per al dia de Cap d'Any, per a l'aniversari, per al que vulgueu celebrar. Però anem, comprem, i la tarta, no? Jo tinc una discussió amb ma mare en això, no? Claro, si som 6, la de 12 no quadra que siga la de 12, no? Perquè s'obre tarta per tota la setmana. Entonces, lo de excepcional ja no és molt excepcional. Entonces, hem d'entendre aquestes excepcionalitats. Lo del moviment del Real Fooding, de Carlos Ríos, el coneixeu? És molt conegut. Bueno, ve a dir això, no? El que jo vos dic, que en casa hem de tindre aliments saludables
tens? Vale. I tot això que quan jo us parlava d'antes de l'evolució, tot això que els nostres abuelos no haguessin pogut reconèixer com aliments, ja no us parlo del paleolític, us parlo de fa 50 anys, no sé, de quan així ja teniu alguna categoria sènior, ja, si aneu a la marató ja vos donen endorsa categoria sènior. Pues de quan éreu xicotets, de quan éreu xicotets, hi ha moltes coses que no existien, són absolutament recents. Està ple de sucres, està ple de grasses que no són saludables, no són bones per a vosaltres, no són bones a sobre pels iaios i pels iaies. Això de mimar al xiquet donant-li el huesito, el KitKat, el Kinder Bueno, el tal qual, segur que no el veureu més del que jo vull al meu fill. I el meu fill no li ho dona, precisament perquè el vull molt i vull cuidar-lo. Per això mateixa, no li donen ni el KitKat, ni el Kinder Bueno, ni el... No té que estar en casa, no tenen que ser premis. I això, que són aliments que tots podem reconèixer com aliments, és el que tenim que estar en casa. I ara parlarem de quan en mengem més, quan en mengem menys. Però és la base. És la base que en casa soles tinguem menjar saludable. I a partir d'ahí tot serà més fàcil. Si no, les coses se compliquen. I no vos ho dic jo, vos ho diu el Ministeri de Consum del Govern d'Espanya. El azúcar mata. Ho diu el Ministeri. Jo porto anys siguent-ho, però ara ho diu també el Ministeri. I el Ministeri te diu: Consum prohibirà la publicitat dirigida a niños i adolescentes de xocolates, de dulces, de postres, de galletas, de zumos i de helados. Això és el que te diu el Ministeri i l'Organització Mundial de la Salut. Que l'azúcar mata i que tots aquests productes són perjudicials. I el suc de taronja, fa tots els matins per desayunar, no bo. Si vols menjar taronges, i els xiquets volen menjar taronges, que mengen les taronges que vulguin, hasta que rebenten. Però el suc no. Un suc du 3-4 taronges. Tu donar-li al xiquet 3 o 4 taronges, ja veuràs si les menja. Quan en du mitja ja no en vol més. Li lleves tota la fibra, que és el més interessant que tenia, i li dones el sucre que té el suc. Per tant, aquests aliments estaran fora, i després tenim el que jo dic, la solució malentendida. La solució malentendida és que Jesús i el Ministeri i els nutricionistes estan ahí dient que les galletes són males, i jo agarro i dic, a veure jo com me lleve les galletes. A veure com me lleve jo el got de galleteta per el matí en les galletes. Entonces anem i comprem les 10 natures sin azúcar, digestive i alto en fibra. Això no pot ser mal de cap manera. I després el xiquet, pues no hi ha manera de llevar-li el Colacao i el Nesquik. No hi ha manera. I el xiquet que menjarà algo antes d'anar-se'n al col·legi i a l'institut, no sigui cosa que caiga mort per ahí, el xiquet, perquè des que s'alça fins a les 10:30 que hermosa, no va estar sense menjar res el xiquet. I entonces li comprem el Colacao 00. I la nocilla, que han dit que l'aceite de palma és molt mal, doncs comprem nocilla sin aceite de palma. I los chocobols, que són una porqueria total, però és ecològica, que és com... Ho compres, dius, jo sé que no bo, però és ecològic, igual, més o menys. I la Pepsi, doncs ja te ho prens todo cero, i com vols amainar, doncs agarres un iogurt con sabor a limón, que tots saben que quan tu munyisses la vaca, la llet té sabor a limón, i és 00. N'hi ha porqueries i porqueries ecològiques. N'hi ha porqueries i porqueries sense content. N'hi ha porqueries i porqueries zero. I segueixen tot, siguen productes que no són saludables. I ja està.
coincidint amb moltes coses, vale? Quan tu vas i compres les magdalenes d'espelta, i jo estic a favor de que comprem pa de centeno, pa d'espelta, pa de camut, pa de cereals que són més antics que el blat que gastem ara, que és un blat molt manipulat per a que siga molt productiu, però que té més antinutrients, que té més gluten, i per a la nostra salut és pitjor, és més inflamatori, que deia Marian Rojas esta té. Però aquestes magdalenetes d'espelta, ecològiques, el segon ingredient que té és l'azúcar. És a dir, té una barbaritat de quantitat de sucre. I no ho deia jo, el Ministeri de Salut deia que mata el sucre. No mata, el sucre no mata a ningú. Ara, totes les dies, a base de sucre, on viu la societat, sí, provoca sobrepès, provoca obesitat, provoca diabetes i altres problemes de salut. Entonces, tot això no és saludable. I després agafem i com no podem llevar-nos el sabor dolç, perquè tu ara ja tens clar que el sucre és mal. Això ho tinc tots clar, veritat? El sucre és mal. I jo t'he dit, tens que prendre el cafè soles. Cafè solo. I tu dius, home, això està molt amarg. I jo t'he dit, clar, el cafè és amarg. Si no vols cafè amarg, no pres cafè. Però no, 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 no. Li ficaré sacarina. Entonces, lo que mos diu la ciència, no ho dic jo, és que la sacarina, la sucralosa, l'aspartamo, la tealosa, els edulcorants artificials, a més del soli, bueno, tota esta sèrie de productes també són perjudicials per a la nostra salut. Està demostrat que alteren la microbiota intestinal. I ara ja tenim tots clar que tot allò que altera la nostra microbiota intestinal és mal per a la nostra salut. Per tant, els edulcorants acalòrics, la sacarina, que coneixem més, però també l'eritritol, ara està molt de moda l'eritritol. I jo gasto eritritol. De quan en quan, cuines algo dolç i gastes eritritol. Està bé. O la estèvia, està bé. De quan en quan. Però el fallo és substituir el sucre per una altra cosa que siga dolça. I això és la feina més gran que hem de fer tots i totes. Perquè estem molt acostumbrats als dolços. I com vos contava antes, tot això que vos acabo de dir, també la sacarina, afecta a la microbiota intestinal, que és el que jo vos parlava antes. I així tenim una altra diapositiva, un altre estudi, on mos parla de totes aquestes malalties que estan relacionades amb l'alteració de la microbiota intestinal. La diabetes, la resistència a la insulina, l'obesitat, l'al·lèrgia, l'eczema, i aquests trastorns que jo vos deia de l'ansietat, de la depressió, de l'estrès, les malalties cardiovasculars, les malalties cerebrovasculars, tot relacionat amb la microbiota intestinal i amb l'alteració de la microbiota intestinal. I els edulcorants acalòrics, que jo vos estava parlant, sabem que alteren la microbiota intestinal i sabem que provoquen una alteració neurohormonal, és a dir, mos alteren el coco i mos alteren la sacietat. Jo soc un nutricionista, un poc alternatiu, anem a dir, en la meva forma de treballar, els xugadors i les xugadores, quan venen a mi i me demanen una dieta, jo dic, jo no hago dietas. Yo enseño a comer y trabajo con el hambre y la saciedad. Es decir, cuando tú menches alimentos saludables, no tienes por qué menchar 100 gramos o 120 gramos. O vas al nutricionista o al metge y te pasen la dieta y te fiquen 3 anobus. Sí. Y el gote de dieteta en 4 galletes. Sí. Y yo digo, ¿y si fiques 6 galletes me matará? Són 3 anous, i si són 5 anous, i són 125 grams de carn, i de peix, i si són 150, què passarà? Que engordaràs.
engordarás. Claro. Peres 25 grams de carn. Claro. Peles 4 galletes, no. També. Me dona per pensar a mi això un dia i dic, no treballaré fent dietes jo. Bé, el que sabem és que tot això ens altera a nivell central, a nivell del nostre sistema nerviós, i el que ens fa és el que jo dic que som yonquis del sucre o del dolç. I el que hem de fer és tratar-nos i veure si estem dispostos realment a fer el sacrifici de deixar de dependre del dolç, sobretot del sabor dolç, per al dia a dia, per a cada menjar. I de veres que se pot fer, i per als xiquets, per als vostres nets, jo vos invitaria molt a fer-ho. Si els xiquets, des de ben menudets, no els alterem nosaltres, ells no mos van a demanar mai sucre. No te'l van a demanar. Hasta que tu no li'l dones, ells no te'l demanaran. Mentre tu els dones plàtan, i caqui, i taronja, i poma, i pera, no hi ha cap problema. Però també és dolç. El dia, sí, però és un dolç natural. El problema és el dia que li canvies la pera per el Kit Kat. Ella ja no vol pera. El dia que sempre havia vingut aigua al xiquet i un dia li dones Coca-Cola. Ja no aigua. I aigua ja se complica lo de tornar a beure aigua. Entonces están les nostres mans. Per als xiquets estan les nostres mans. I per a vosaltres, jo sé que és un sacrifici. Jo fico que som yonquis perquè és així. Perquè n'hi ha un mono. Tu dius, vaig a fer el que ha dit Jesús. Me dice el sucre i me dice els edulcorants. I les primeres setmanes té mono de sucre, com un yonqui. Igual, perquè així dalt te dona dopamina, te dona benestar. El pastisser de boniato, que diuen. Quan li pegues el mos al pastisser de boniato. Crujiente, dolcet, te sentes ahí i dius, això és glòria. Clar. I la dopamina... El xocolata negre. El xocolata negre, del 90% per amunt, perfecte. Del 80%, del 80% per amunt, te l'accepte. I ja quan baixem, ja caiga pitjor. I el xocolata està amarg. Que quan jo dic, el 90% està molt amarg, el mateix que el cafè dic. És que el xocolata és amarg. I així que ja som tots majorets, hi ha una frase que per a mi és molt important, per a cadascú de nosaltres, que és, no delegues tu responsabilitat. Nosaltres anem al metge i volem que el metge ens doni la pastilleta. A veure què me dona el metge, per jo, sense deixar de fer tot el que faig, estar bé. O vas al nutricionista i tu li dius, vale, fem-me la dieta, la cerveseta no me la toques, almoçar al bar tots els dies, això no m'ho toques, tal, dic, mira, faig el vostre la dieta i ja està. I per als xiquets, doncs tenim el mateix. Nosaltres som el seu exemple. Nosaltres som el seu exemple. I jo ho sé, però és el que veig molt, molt, molt habitualment. És el que jo veig habitualment. Jo en el València, quan me venen xiquets que estan molt fins, molt fibrats, que et venen els pares, normalment, ¿vale? Lo que dic sempre, però normalment, els pares molt finets. I quan trates xiquets que tenen més necessitat de perdre pes, i venen els pares, me quadra. Hi ha una cosa que se diu les neurones espejo en el cap. És que els xiquets mos imiten. Diuen que els xiquets són esponges. I és 100% cert. Els xiquets són esponges. I ells mos imiten. Els xiquets que els pares fumen i els xiquets de majors fumen, no li digues al xiquet que per què fuma. Deixina moltes coses de la salut. Per tant, nosaltres no podem denegar la nostra responsabilitat de cuidar-nos. I per als xiquets això és importantíssim.